really the early days in Spain of electronic, of techno music. Això va ser, en aquell moment, el que obria les portes de lo nou. En España, pues es que éramos pioneros en todo el mundo. Una explosión increíble en Gerona. I think Saladefel is got the roots in a way of electronic music in the north of Spain. No va ser fàcil, però no va ser gota difícil, perquè teníem molt clar el que volíem i on anàvem, no? Creien en aquello i querien a tot. Vam triomfar.